Aquesta és la Boira, la nostra gosseta amb qui vam conviure 16 anys. Dic 16 anys perquè són els anys que vaig fer jo mentre ella vivia amb nosaltres. Per tant, són anys humans. Però quants anys de gos serien? Segurament has sentit la mítica norma de un any humà equival a 7 anys de gos. Per tant, si la regla fos certa, 7 per 16, la Boira es va morir amb 112 anys. Però calcular l'edat del teu gosset no és tan fàcil. Per què? Perquè el creixement d'un gos no és lineal i per tant la fórmula no funcionarà en totes les etapes de la seva vida. La fórmula és massa simple per reflectir el creixement als primers anys i el procés d'envelliment al final de la vida. Durant l'etapa adulta podria més o menys encaixar, tot i que depèn de la raça i de les condicions de cada animal. Però la qüestió és que els gossos i els humans creixem i envellim a ritmes diferents. Per això, tu pots viure 80 o 90 anys i el teu gosset només t'acompanyarà durant 10 o 15. Si seguíssim l'equivalència que diu que un any d'humà equival a 7 de gos, un gos de 18 mesos estaria en una etapa de desenvolupament semblant a la d'un nen de 10 anys. Però molts gossos de 18 mesos ja han crescut molt i es poden reproduir, mentre que els nens de 10 anys segueixen sent això, nens. El procés d'envelliment dels gossos es coneix poc, però, entre d'altres, hi poden influir factors genètics o nutricionals. I les races petites tendeixen a viure més temps de mitjana que les races grans. L'Associació Americana de Metges Veterinaris ho calcula així, però cal tenir en compte que és una generalització i no s'aplica a tots els gossos. Els humans tardem més que altres espècies a assolir l'edat adulta, mentre que els gossos creixen ràpidament i es fan adults molt abans. Nosaltres hem d'intentar satisfer les necessitats del gos en cada etapa de la vida segons els criteris veterinaris, però mai com si fossin humans. Existeix un projecte anomenat Dog Aging Project que se centra justament en analitzar l'etapa de vellesa dels gossos, perquè bellesa en tenen sempre, i busca entendre com els gens, l'estil de vida i el medi ambient influeixen en la seva salut i en el procés d'envelliment. Vaja, que si vols ajudar el teu gosset a viure amb bona qualitat de vida durant tots els anys possibles, el millor que pots fer és portar-lo a la consulta veterinària. Per cert, des que va entrar en vigor la llei de benestar animal, els animals han deixat de ser considerats coses i són reconeguts legalment com a éssers sentents. Sí, es diu així. I aquesta llei també ha impulsat un canvi en el llenguatge que reflecteixi la responsabilitat ètica i legal. Per això, el col·lectiu veterinari proposa evitar parlar de propietàries dels animals de companyia i referir-s'hi com a tutores o simplement família.